Fa molts anys que tinc aquesta parada. I aquesta parada es tracta de vendre flors, flors de tall, planter, d'hortalissa i algunes coses més, que hi vaig incrementant. Ha de venir la gent perquè m'ha de venir a veure a mi i el meu producte, tot el tipus de producte. Tienen que venir al mercado porque tenemos fruta buena, calidad, y tienen que venir porque hay muchas paradas y van bien, se pasean y van muy bien. Molt agraït al poble de Celrà i que sempre estem molt contents amb la gent de Celrà i agrair-los que vinguin a comprar-nos. Llavors tot és molt més fresc, el preu també, el ser a granel sempre és molt més ben de preu que empaquetat, i després també penso que el tracte amb la gent, no? Si vas a un gran puesto dius, qui t'atén aquí, no? Qui t'explica si aquesta pruna ja és d'aquest any o és de l'any passat? Doncs això ho oferim al mercat, és el que tenim.